L'empresa Faiges, dedicada al sector agroalimentari i Gatón Àfrica del ram de la construcció, van guanyar els premis a la internacionalització. En innovació, el premi va ser per a Facolit Espanya, planta implantada a Cambredó, i per l'empresa Fertilizantes Gombau. Padesa i Frupinsa van ser guardonades en la modalitat de millor trajectòria i iniciativa, mentre que el guardó a l'emprenedoria va ser per serveis agraris Maiva i Rollo Fruits. L'Auboren d'Ertusa va ser reconeguda per la tasca de responsabilitat social i empresarial. De fet, ja sabem tots que ser empresari en general no és fàcil, però al nostre territori tenim condicionants que dificulten la nostra activitat, especialment quan hem de competir amb empreses ubicades al voltant de grans ciutats, amb millor infraestructures, autovies, ports, amb més equipaments, estar propers a aeroports, accessibilitat a trens, en definitiva, desavantatges d'inversió pública només per la ubicació on estem. El jurat també va reconèixer la confraria de pescadors Verge del Carme de la Ràpita i a Pobles Vius de la Ribera d'Ebre en una nit que va servir d'homenatge al que va ser president de la Cambra de Comerç de Tortosa durant 9 anys, José Luis Mora. Emocionat, va recollir la medalla d'or al mèrit de la cambra. Sempre he pensat que la zona del sud de Catalunya hem estat sempre una zona que hem necessitat potser més que altres zones perquè quedem lluny de molts llocs, quedem lluny dels aeroports, quedem lluny d'infraestructures importantíssimes com puguen ser grans estacions d'AVE, ports importants per poder... en definitiva, un dèficit i una mancança d'infraestructures importants que hem hagut de lluitar molt per poder aconseguir que les nostres empreses siguin competitives. La gala va ser presentada per la periodista de Canal Terres de l'Ebre, Clara Tena i Llucia Ferrer, i va cloure amb un sopar de networking elaborat pel col·lectiu de cuina de Sant Carles de la Ràpita.